I com cada dijous ha arribat el moment de tenir cura de la nostra economia, avui amb un tema que no agrada a ningú, les comissions que han de pagar els bancs, Xisco. Així és, podríem dir que les comissions són el nostre gran cavall de batalla amb els bancs i pinten bastos perquè a partir d'ara les entitats espanyoles cobraran els grans tenedors. El Banc Central Europeu ha parlat i els grans dipòsits hauran de pagar per tenir custodiat el seu patrimoni. Això com afectarà, com ens afectarà a nosaltres petits estalviadors? Totes les respostes, no passeu pena, com sempre, les té el nostre economista de capçalera, Pau Montserrat, que ja seu amb nosaltres. Pau, molt bon dia. Bon dia. Ara parlaven d'aquestes comissions, els bancs, de fet, sempre han cobrat. Clar, però per què aquesta m'haurà de preocupar especialment? Com ens afectarà aquesta nova comissió per custodiar dipòsits? Sí, bàsicament, més que una nova comissió, és un interès negatiu. El que estan fent ara els bancs amb els grans tenidors, és a dir, la gent que té els patrimonis que tenen molts de mils, de 100.000 euros en els bancs, és cobrar-li un interès, que aproximadament és un 0,5, un 0,25%, per tenir depositats les dobles. Els tipus d'interès negatius és un món al revés, on, en lloc de cobrar per tenir dobles en el banc, pagam. Què era el que passava abans? Abans, en realitat, el petit tenidor de dobles, és a dir, qualsevol de nosaltres, mos cobraven un tipus d'interès negatiu que no veiem o que no percebien com a tipus d'interès negatiu perquè era una comissió. La comissió de manteniment, la comissió d'administració. Ara se sumen aquestes petites comissions, que per als petits tenidors són grans, però per als grans tenidors no tenien pràcticament efecte, se sumen els tipus d'interès negatiu, és a dir, que li han de pagar en el banc per tenir nostres dobles depositats. Clar, quan parlam de grans tenidors, segur que també tots pensam, si tens tant, tant és també que te llevin una mica. Però clar, és que aquesta setmana hem escoltat, per exemple, la realitat que això pot suposar pels municipis que tenen superàvit, que era el que passava des d'Alcúdia, 87 milions d'euros de superàvit i una comissió d'elevar-les a 130.000 euros perquè te custodien un dobles que no pots gastar. Sí, perquè, clar, s'afecta el que comentava dels grans tenidors, és a dir, s'afecta no és una comissió de X mils d'euros o X 100 d'euros, és un tipus d'interès que se cobra sobre el total, és a dir, com més dobles tens depositat en el banc, més li pagues. Lo qual, en el fons, és el món a l'enrevés. Qualsevol dels que mos estava gent s'haurà trobat en la situació de que se'n va a un banc a dur-li 10.000, 30.000 euros a veure quin tipus d'interès li ofereix en els dipòsits i li tanca la porta. Clar, això és el que li va passar a una amiga meva l'altre dia, que ha venut un pis i ara encara no se'n compra un altre perquè encara no l'ha trobat i va dir, i ara, mentrestant, amb aquest dobles, li puc treure alguna rendibilitat? I li van dir, no, al revés. No més que treure una rendibilitat, el que farem serà cobrar-te per guardar aquests dobles. Sí. Vivim un nou escenari que mos ha de fer aprendre d'aquest nou escenari. Nou escenari és a bons dipòsits, no mos donen cap tipus d'interès nominal. És a dir, els dipòsits no mos paguen euros. Però és que els dipòsits no són una bona forma d'inversió. Les inversions no han de ser dipòsits. Els dipòsits és aquest dobles que nosaltres pensem que necessitarem en el curt plaç. Hem d'aprendre a invertir. I aprendre a invertir significa tenir cultura financera, conèixer els fons d'inversió, saber quin fons d'inversió hem d'utilitzar en lloc dels que ens recomana el banc. I això és un esforç que la població espanyola i les Illes Balears en concret han de fer, que ja han fet molts altres països, com els Estats Units, els bons dipòsits són una part residual de les nostres inversions. Aquest voler invertir en depòsit, me dóna vostre un 4%, significa que la inflació està en 4,5% i que perdem dobles a efectes reals. Això hem d'aprendre ara. Ara, com que la inflació està baixa i a sobre ens cobren interès negatiu, doncs perdem amb un depòsit. Però abans també perdíem, però no ho veiem. Per afegir més mirades a la conversa, connectam ara a través del telèfon amb Pep Cavaller, un ex-treballador de banca. Pep, bon dia. Bon dia. Bon dia, Pep. Com han passat d'una situació en la qual els bancs feien regals per obrir-hi dipòsits bancaris a una altra on et cobren per custodiar-te'ls? Bueno, jo crec que el que ha dit en Pau ha quedat bastant clar. És a dir, venim d'un temps on el mercat remunerava el capital en certa manera, el client rebia una petita part d'aquesta remuneració i l'altra pues, formava part pues, del benefici de l'entitat. Això ha canviat. Avui en dia el mercat ja no remunera aquest capital, és a dir, el client que vol depositar un bon pes a l'entitat amb certa seguretat de que quan hi vagi seran allà, pues, això ja no passa. O quan passa,
genera un cost, és a dir, en comptes de cobrar uns diners, ara has de pagar, en certa manera, perquè te'ls guardin. Series exemple d'aquella persona que lloga una caixa fort. Si tu vas a una entitat i llogues una caixa fort per guardar uns diners, doncs això té un cost. Però això seria exactament el mateix. I ha estat un canvi en el mercat, això obliga a que mos hi anem avançant, les coses han canviat i el que diu en Pau, hem d'aprendre a fer un altre tipus d'inversió i aprendre quin tipus d'inversió realment mos convenen, que no sempre la que el banc mos recomana, com allò. Clar, aquesta és l'altra, no? Per tant, obligarà a posar-nos més les piles en aquella educació financera, que és el que també intentem fer aquí cada setmana amb en Pau, però quin rit pot tenir això per les entitats bancàries, Pep? Creus que pot tenir també, és a dir, pels clients està clar que haurem de fer les coses d'una altra manera, però per les entitats bancàries? Bueno, el risc seria un poc, formaria part de la competència. És a dir, a l'hora de repercutir aquests gastos, aquests costos o comissions, pues, entonces la competència comandarà. Per tant, això farà que aquestes comissions s'ajustin. Si vols retenir un client o captar un client, bueno, pues, t'hauràs d'espavilar com a entitat i oferir uns costos més baixos que la competència, per dir-ho de qualsevol manera. En certa manera, també beneficia, entre cometes, en el client. La competència, entre cometes, és bona, pues, precisament per això, perquè fa ajustar els preus i evitar, entre cometes, els abusos. Però d'altra manera no se pot fer res més. És a dir, si el mercat opera d'aquesta manera, doncs mos hi haurem de basar, no n'hi ha d'altra. I de Pep, moltíssimes gràcies avui per haver guaitat també els de matins. Molt bé, gràcies a vosaltres. Gràcies, Pep Cavaller. El sector de la banca és segurament un dels sectors que més s'ha modificat els darrers temps i se continua modificant.